Tècnics de l'equip de seguiment del llop a Catalunya han confirmat la presència d'un llop a la zona del Port del Comte, al Solsonès, després de validar-ho amb l'obtenció d'unes imatges amb un parany fotogràfic el mes de desembre passat. A banda de les fotografies, els tècnics també han detectat diversos indicis a la presència de l'animal des del setembre de 2017. A finals d'estiu, els experts van confirmar 7 atacs d'aquest llop a ovelles del Solsonès i s'han trobat 2 rastres a la neu i 4 excrements que, un cop analitzat genèticament, han confirmat que pertanyen a un mascle. La Generalitat ha impulsat un grup de treball amb els ajuntaments afectats i ramaders d'Oví i Cabrum per posar en marxa un protocol per minimitzar les afectacions que pugui tenir aquest animal salvatge. Els atacs que el llop ha fet a les ovelles del Solsonès són els primers que es confirmen a Catalunya des de l'any 2010, quan es va detectar un cas semblant a la zona de la Serra del Cadí. La Generalitat ja ha informat que compensarà els propietaris dels animals d'acord amb el programa de compensació de danys a la ramaderia causats pel llop, que té en marxa, similar al que s'aplica amb l'os bru. Des de l'any 2000, les dades del llop a Catalunya han estat constants, amb confirmacions de la seva presència cada any. És per això que, a dia d'avui, els experts no poden parlar d'una població establerta del llop a Catalunya, sinó més aviat d'alguns individus dispersos. La Generalitat diu que no té un programa de reintroducció del llop previst.